és un producte que avui en dia està en mans dels millors cuiners d'Espanya i del món. Per lo tant, mos traslado el respaldo de la nostra presidenta Marta Barrachina, que va dir que obrirà una línia d'ajudes per a respaldar aquestes fires de producte, de producte de proximitat i de producte que engrandixen el territori i la gastronomia de la nostra província.